No siguis tan dramàtica. Hem d'estar agraïdes que ens tirin un pirop a la nostra edat. Calla, calla, que tu no te'n recordes mai. Què fan aquestes iaies fotent-se un morret? Si t'arreglessis, estaries més guapa. Amb qui xerres pel mòbil? Que m'he de posar gelós, potser, eh? Has vist com va vestida? Ja saps com és, el papa. Et parla així perquè es posa nerviós. Però hauràs de tornar sola, que potser tens por. Tens por? Tens por? Tens por? Tens por? Tens por?